l'escola t'ensenya d'una manera molt sana, aquesta capacitat de llibertat de pensament, d'autocrítica i d'intentar-te superar. L'escola té la gran capacitat de generar perfils amb un esperit crític molt elevat. Bueno, al final jo crec que sóc o em defineixo per l'escola també en la que he estat. El compromís amb el medi ambient és un factor que crec que és indispensable de cara a aquests ciutadans que volem pel futur. El repte que tenim, ja no només com a escola, sinó com a societat, és el transmetre als alumnes la capacitat d'adaptació, que és un món que canvia molt ràpidament, i el saber-se adaptar i transmetre aquesta versatilitat. Com a exalumne, el factor clarament diferencial que ens va fer decidir-nos per apuntar aquí les nostres filles va ser aquesta capacitat que tenen única d'ajuntar dues grans dimensions, no? Tota la part d'excel·lència acadèmica, la part de resultats i l'exigència, amb una vessant humana i construïda a base de valors que transmeten a cada un dels alumnes que tenen al centre. Al final, l'escola tracta tota aquesta vessant de l'art, creativitat, cultura, no com una matèria a part, no com una assignatura a sumar-li, sinó com un viatge intrínsec. L'escola destaca també per la comunicació que hi ha, no? I que tu amb el professorat sempre estaves molt, molt en contacte, podies apropar-te, explicar, compartir... I que hi ha molta unió entre família i escola. Estem en un espai absolutament privilegiat. Ja no només que és gran part de l'èxit d'aquest projecte, que és l'equip humà que el forma, però inclús l'espai físic és privilegi, no? Poder gaudir d'aquestes vistes, d'aquest espai obert, mirar enrere i veure el verd de Collserola. Quan tu creixes en un espai així, en un entorn envoltat de gent que té un bon equilibri entre l'estimació i també l'exigència, doncs al final el que crea és aquesta sensació de dir sí, jo tinc ganes de tornar aquí com a mare. En els últims 5-6 anys hi ha hagut un salt a nivell de recursos tecnològics i això, evidentment, també té el seu efecte amb les competències que ensenyem als alumnes. El tema de versatilitat, el saber-se adaptar als canvis de les coses, crec que aquesta serà l'escola del futur. En el context actual, crec que fomentar habilitats com l'autocrítica, la rigorositat, la constància, no?, i l'esperit de superació són totalment imprescindibles en una realitat canviant, on el que ahir tenia sentit potser demà no ho té, no?, i on la capacitat de superació i de reacció és imprescindible. Si hagués de destacar dues coses que em van marcar de la meva estada, no?, el Frederic Mistral, serien l'amistat. Em porto moltes bones amistats que avui en dia segueixo mantenint i això em fa molt feliç, no? I sobretot els valors que m'han inculcat juntament amb la meva família, que em fan la persona que sóc a dia d'avui, de la qual almenys a dia d'avui em sento orgullosa, no? De ser.